Gairebé 10 dies després de l'última jornada, des de primera hora del matí, al casal Marià d'Olot s'han tornat a veure cues per posar-se la vacuna d'AstraZeneca amb la principal novetat de la incorporació de la població de 55 a 65 anys, que ja pot posar-se el vaccí d'Oxford. Tal com va anunciar fa uns dies el Consell Interterritorial de Salut, la vacuna d'AstraZeneca contra la Covid-19 ja es torna a posar des d'avui als punts de vacunació de tot el territori, com el casal Marià d'Olot. Imatges com aquestes no es veien des del 15 de març, quan la campanya va quedar pausada pels casos de trombosi que s'havien detectat en diversos països. Entre els primers vacunats d'aquest matí també hi ha hagut imatges insòlites, persones d'entre 60 i 65 anys que s'han afegit a la vacunació juntament amb el personal essencial de més de 55 anys. Jo m'ha tocat, suposo, per edat, perquè tinc 61 anys, i a mi em van enviar un SMS i evidentment vaig dir que sí, perquè d'una manera o una altra hem de mirar si ho acabem tot això. Per edat, perquè tinc 65 anys i ja hi 4 mesos. Jo crec que és el millor que ens pot passar, de moment. La majoria dels que han rebut l'avís per posar-se la primera dosi hi han anat sense fer massa cas als dubtes que s'han generat al voltant de la vacuna d'Oxford, que l'Agència Europea de Medicaments ja ha qualificat de segura i efectiva. Claríssim, que em posin la que vulguin, però si no, entre tots no intentem solucionar-ho, potser no ho acabarem mai. Llavors farem tot el que puguem. Jo estava segur que me la posaria, però esclar, tenia els meus dubtes de si verdaderament aquesta vacuna tenia efectes secundaris. Es veu que no i, bueno, vull estar tranquil. Sempre hi pot haver-hi un cas, però si per un culpa d'un cas tenim que parar-ho tot, jo trobo absurd. Toqui qui toqui. Alguns, però, ho han fet amb més il·lusió que d'altres. Avui faig 61. És el meu millor regal d'aniversari. Després d'aquests minuts prudencials, si tot va bé, s'hauran d'esperar 12 setmanes més fins al juny per rebre la segona dosi i estar immunitzats. Tot i el pas que representa que la població d'entre 55 i 65 anys es comenci a vacunar amb AstraZeneca, només un 4,15% de la població garrotxina està totalment vacunada i un 8,6% ha rebut la primera dosi.